Des d'avui i fins al 15 d'octubre està prohibit fer foc al bosc. Per aquest motiu es posen en marxa diverses mesures per prevenir els incendis durant els mesos de més risc. L'alcalde de Terrassa ha dictat el ban anual que ho regula en l'àmbit municipal. Una setmana després de presentar a Terrassa la manifestació en defensa de la gestió pública de l'aigua, prevista per al proper 19 de març, ara s'ha donat a conèixer a Barcelona. Terrassa és la primera gran ciutat de Catalunya que aposta per la remunicipalització de l'aigua. Compta amb el suport de la majoria del ple municipal i amb una vuitantena d'entitats i set partits polítics. Tots plegats fan una crida a manifestar-se aquest diumenge. La cantant Laura Simó inaugura avui el 36è Festival de Jazz de Terrassa. Estarà acompanyada dels músics Francesc Capella, Guillermo Prats, David Simó i del terrassenc Guim Garcia Balasc. Una vuitantena de propostes ompliran el programa. El Jazz Terrassman serà per a Pau Casares. Benvinguts, què tal? Bona tarda. Des d'aquest dimecres i sí, fins al 15 d'octubre està prohibit fer foc al bosc. Com ja acostuma a donar-se a conèixer per aquestes dates i a través d'un ban, la normativa vigent prohibeix en aquest període encendre cap mena de foc. Des d'avui fins al 15 d'octubre està prohibit fer foc al bosc. Per aquest motiu es posen en marxa diverses mesures per prevenir els incendis durant els mesos de més risc. L'alcalde de Terrassa ha dictat el ban anual que ho regula en l'àmbit municipal. La normativa vigent prohibeix en aquest període encendre cap mena de foc, llançar objectes encesos, abocar materials que puguin iniciar o propagar un incendi i llançar pirotècnia en terrenys forestals o a menys de 500 metres. De la mateixa manera, el van establir els canals específics per demanar autoritzacions especials per al desenvolupament d'activitats. En tot cas, les restriccions també afecten la circulació de vehicles per pistes i camins forestals que queden limitats als usuaris de finques concretes o als serveis públics. Pel que fa a les urbanitzacions, zones propietàries a línies d'electricitat, carreteres i parcel·les privades, cal mantenir aquests espais lliures i nets de vegetació. A les zones d'esbarjo s'han de respectar un seguit de normes d'aïllament, com ara una zona de protecció de 25 metres al seu voltant i també de la disponibilitat de mesures de lluita contra el foc. Es prohibeix també fumar el bosc o fer qualsevol activitat d'aprofitament forestal. Finalment es demana com sempre la col·laboració ciutadana en aquesta tasca de prevenció del foc. Canviem de tema. La manifestació per a la gestió pública de l'aigua s'ha presentat aquest dimecres, aquest dimarts a Barcelona. Té el suport de la majoria del ple municipal i té com a objectiu que aquest debat que estem tenint aquí des de fa mesos es traslladi a nivell nacional, en el que recordem hi ha ciutats que comencen a viure processos similars perquè s'acaben les concessions. Una setmana després de presentar a Terrassa la manifestació en defensa de la gestió pública de l'aigua prevista per al proper 19 de març, aquest dimarts s'ha donat a conèixer Barcelona. Terrassa és la primera gran ciutat de Catalunya que aposta per la remunicipalització de l'aigua. Compta amb el suport de la majoria del ple municipal i des d'avui amb una vuitantena d'entitats i set partits polítics. Tots plegats fan una crida a manifestar-se aquest diumenge. Aquest procés uh, realment Uh, serà imparable i per tant doncs, el que volem és sobretot és fer una crida a que la mobilització el diumenge sigui uh, massiva, que els ciutadans i ciutadanes surtin al carrer no només els de Terrassa, sinó que vingui arreu gent d'arreu de, de Catalunya per fer possible, no, aquest somni que volem, que és que la la gestió sigui realment pública i democràtica a la ciutat i també doncs a molts altres municipis de del país amb els lemes per una gestió de l'aigua pública i democràtica i s'escriu aigua, es llegeix democràcia, els organitzadors volen que l'acte sigui un punt d'inflexió, que serveixi perquè el nou model nascut en els municipis salti al debat nacional. A més, volen estendre la municipalització a tots els serveis públics. També han demanat coordinació entre les institucions per enfortir aquesta lluita i que el Parlament es posicioni sobre aquest tema. Creiem que Terrassa, per les seves característiques com a quarta ciutat més gran en població de, de Catalunya i molt propera, o sigui, no entra dintre de les poblacions de l'àrea metropolitana, però amb l'àrea metropolitana pot servir de porta d'entrada per fer un efecte onada. Aquesta situació no només la trobem a Terrassa, i és que l'àrea metropolitana tenim set municipis que ja han anunciat la, la voluntat de remunicipalitzar el servei aprovant-ho per ple. Tenim altres municipis com Collbató, que ja ha remunicipalitzat, com Ripollet, que està fent els passos per fer-ho. Tenim desenes de població a tot, a tot el territori, desenes de poblacions que han aprovat per ple l'estudi de la remunicipalització i en els propers anys tenim moltes més concessions que s'acaben. Els impulsors argumenten que mentre que la resta del món el 90% de l'aigua és de gestió pública, a Catalunya el percentatge només és del 20%, la majoria del qual està en mans de les mateixes empreses. Trobada entre l'Ajuntament i la nova direcció del Centre Tecnològic L'Eitat. El fins ara vicepresident Jordi William Carnes substitueix a Eusebi Sima, que després de gairebé 30 anys ha deixat el càrrec. Carnes, de 57 anys, va ser conseller d'Agricultura, Ramaderia i Pesca i ara compaginarà la presidència de l'Eitat amb la Direcció General de Turisme de Barcelona. El Laitat és l'únic dels sis centres tecnològics catalans que no s'ha fusionat amb l'Eurecat. En canvi, les dues entitats van signar al desembre passat un acord de vinculació permanent per portar a terme de manera conjunta activitats comercials, tecnològiques i de recerca. En el termini d'un any, Eurecat i la Eitat han de crear un únic òrgan de govern on es consensuarà la direcció dels dos centres. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, acompanyat del tinent d'alcalde de Cultura, Innovació i Projecció de la ciutat, Amadeu Aguado, s'han reunit amb Carnes i CIMA. La masia Freixa ha acollit aquest dimarts a la tarda la xerrada de debat cap a la Reforma horària Comunitat Educativa. La conferència ha anat a càrrec de Salvador Cardús, doctor en Ciències Econòmiques i professor de Sociologia de la Universitat Autònoma de Barcelona. Cardús ha parlat de com afecten els horaris en l'àmbit de la comunitat educativa. L'acte ha estat organitzat pel programa Usos del Temps de l'Ajuntament de Terrassa i formava part de la iniciativa per a la reforma horària a Terrassa fem un bon ús del temps. Constituïda l'octubre de 2014, la taula Ciutadana d'Igualtat i Usos del Temps està formada per una trentena de persones que representen des d'entitats culturals o de lliure infantil i juvenil fins a sindicats o partits polítics, entre d'altres. La regidora d'Usos del Temps, Meritxell Lluís, també ha assistit a l'activitat. Aquí la podem veure en aquestes imatges. Parlem ara d'una nova campanya del Banc de Sang, com és habitual quan s'apropa en vacances, en aquest cas les de Setmana Santa. Cada persona que hi vagi a donar sang fins al 6 d'abril entrarà en el sorteig d'una mona de Pasqua. El Banc de Sang i Teixits de Terrassa posa en marxa una nova campanya per incentivar la donació. En previsió que, com és habitual, es produeixi una davallada a les reserves durant el període de Setmana Santa, els seus responsables fan una crida a no baixar la guàrdia. De reserves en aquests moments eh, estem correctes, estem bé, no en tenim manca estricta de cap grup en específic, però sabem que en el decurs d'aquests dies que falten per Setmana Santa, les reserves aniran baixant i que en Setmana Santa sempre patim molt l'escassesa de sang i de components sanguinis. Tot i que els estocs estan ara per ara coberts, el personal del Banc de Sang avisa que per garantir-los calen una cinquantena de donacions diàries. A les vacances de Setmana Santa, dels grups que més patim, sempre són del 0 negatiu i de l'A negatiu. Són els grups que més escassesa habitualment tenim. La campanya especial de Setmana Santa del Banc de Sang ha començat aquest dilluns i durarà fins al 6 d'abril. En agraïment als donants, se sortejarà una mona de Pasqua per gentilesa de la pastisseria pot donar sang qualsevol persona sana entre 18 i 65 anys que pesi més de 50 quilos. Per fer-ho a Terrassa cal adreçar-se a Mútua en horari de dilluns a divendres de 9 del matí a 8 del vespre. Sant Cugat ve de gust, convertirà la ciutat en una festa de l'enogastronomia durant l'última setmana del mes de març. L'enogastronomia és la unió de l'enologia i la gastronomia. La primera s'encarrega de l'estudi dels vins i la segona amb les característiques culinàries i úniques de cada regió o zona, en aquest cas de Sant Cugat. Sant Cugat acollirà entre el dilluns 27 de març i el diumenge 2 d'abril la primera edició del Sant Cugat B de Gust, un esdeveniment enogastronòmic organitzat per la Fundació Sant Cugat Actiu amb la col·laboració de Sant Cugat Comerç. Durant tot el cap de setmana, el protagonisme serà per a una mostra repartida per diferents espais de la ciutat, amb tastets, degustació i venda de productes enogastronòmics, xerrades i show cooking. A més, durant tota la setmana, més de 50 restaurants del municipi oferiran un menú especial amb els plats més representatius de cada establiment sota el lema La millor cuina, el millor preu. Estem creant doncs, tota una xarxa dins del sector de la restauració i el comerç que a partir d'ara doncs creiem que sota el nom de Sant Cugat ve de gust doncs, podrem de, de, de tirar endavant moltes accions dins del pla estratègic de comerç com deia la, la regidora. Que Sant Cugat faci una mostra gastronòmica a banda de comercial eh, és indicador també de que no només ens preocupa sinó que ens ocupa l'alimentació que tenim i l'alimentació que volem. I està bé que fem aquesta reflexió també més filosòfica en com volem alimentar-nos. Sant Cugat B de Gust neix amb la vocació de convertir-se en un esdeveniment de confluència entre restauradors, cuiners, pastissers, vinaters, cervesers i tot tipus de comerços del sector a Sant Cugat. Comencem els esports parlant de muntanyisme i de l'acord de col·laboració entre el Club Natació Terrassa i l'esportista Just Sociats. El Begenc, resident a Terrassa, s'incorpora a la secció d'excursionisme de l'entitat. L'acord contempla aquesta i la propera temporada. Sociats competirà en les curses de muntanya i de raquetes de neu. El Club Natació Terrassa i Just Associats han signat un conveni de col·laboració pel qual l'esportista Abagenc, resident a Terrassa des de fa anys, s'incorpora a la secció d'excursionisme de l'entitat. L'acord és pel que queda d'aquesta temporada i la propera. El conveni contempla que Associats competeixi pel Club Natació Terrassa en les curses de muntanya i de raquetes de neu. Com a contrapartida, l'atleta tindrà accés als serveis de salut que oferta el club, com el gabinet mèdico-esportiu, fisioteràpia i osteopatia, en les mateixes condicions que la resta d'esportistes d'alt nivell de l'entitat. Així mateix, associats a durar a terme dos clínics oberts i entrenament públics dirigits especialment als membres de les seccions d'atletisme, excursionisme i triatló. Aquest conveni amb associats és idèntic al que van signar el Club Natació Terrassa amb l'atleta holandesa resident també a la ciutat en Ragna de Bats. De Bats, finalista en la darrera edició de la nit de l'esportista, es va proclamar campiona del món de raquetes de neu fa unes setmanes. L'esportista, però, s'incorpora a la secció d'atletisme del Club Agarenc. Moment, moment ara per parlar de bàsquet, a la Copa Catalunya de bàsquet trobem dinàmiques diferents entre els dos representants de Terrassa, la Jet, que va obtenir una important victòria a la pista d'El Vedacans, mentre que el Club Natació Terrassa continua sense guanyar en aquesta fase d'ascens i va perdre contra l'Almeda. Cara creu per a Getco Esport i per a Club Natació Terrassa en les seves aspiracions per evitar jugar la promoció de descens a la Copa Catalunya. El conjunt de Rafa Gutiérrez, vuitè a la classificació, va fer un pas molt important per mantenir la categoria després de guanyar a domicili al bàsquet femení Viladecans, un rival directe per 63 a 69. La G, però, va haver de treballar de valent per fer-se en la victòria. No va sortir a la pista amb la intensitat necessària i les locals, dirigides per la garen Jordi Justribó, es van col·locar 19 a 8 però la nord-americana Creixicard, autora de 24 punts amb una estadística de 4 de 5 en triples, va ser clau per a que les agadenques empatessin a 30 al descans. El tercer quart va ser una còpia del primer amb el Viladecans duent la iniciativa en el joc, però les agrenques van tornar a reaccionar en el darrer període. El seu joc interior i l'aportació de la base Elena Silva amb 19 punts va acabar capgirant el marcador. Penso que el que hem tingut és que hem tingut la paciència i hem esperat el moment òptim per poder posar-nos davant que ha estat a falta de 3-4 minuts. A partir d'aquí, la veritat, crec que les jugadores han gestionat molt bé els minuts finals. Per la seva banda, el club Notació Terrassa continua sense conèixer la victòria en aquesta fase d'ascens i va sumar la tercera derrota en perdre la pista de l'Almeda per 49-34. a Les agarenques estan acusant la baixa de Maria Olmos, sobretot en atac, i això es va poder comprovar en aquest darrer partit. El pobre bagatge ofensiu del conjunt de Vicente Gómez en va hipotecar qualsevol opció de victòria contra un dels equips més forts de la categoria. Sabien que aquesta pista era molt difícil, sabien que, que l'Almeda era un molt bon equip, amb un talent físic molt bo a la línia exterior amb molta mobilitat, amb molt, lloc sense, molt bon joc sense pilota i molt bones tiradores, tenen una mica de tot, no? L equip superior a nosaltres, segurament la diferència del marcador, aquests 15 punts els podria haver fet una mica menys, han fer quatre cosetes bé, hem fallat, fàcil, fàcil, han fallat situacions molt fàcils, de cistella fàcil, les hem fallat, crec que nosaltres no hem cregut en la victòria. El club de Terrassa segueix ocupant l'última posició que l'arrossegaria a la promoció de descens. I a la primera catalana masculina, victòria dels dos representants agarencs. L'esfèrica Plidium va superar en la pròrroga els sedis per 112 a 101 i puja fins a la sisena posició a només dues victòries de les places de promoció de cens. Igual de positiva és la dinàmica que està adquirint el Club Natació Terrassa, que suma sis victòries en els últims set partits. Diumenge, els d'Edu Sánchez tenien una autèntica prova de foc contra el tercer, la Unió Esportiva Horta qui va superar per 67 a 62 en un partit molt equilibrat. Després d'un inici de domini visitant, els agarencs van millorar la seva faceta defensiva i també l'ofensiva i van ser en els últims 5 minuts amb empat a 60 quan van decidir el partit. Amb aquest triomf, el club Natació Terrassa ocupa el nou lloc i s'allunya una mica més de les places de promoció de descens. Del bàsquet al rugbi, els carboners continuen aspirant a entrar als play-off descents, a falta d'una jornada per acabar la fase regular a la segona catalana masculina. Els agrencs van fer un bon partit contra un rival directe en la lluita per pujar de categoria, l'Osona Rugby Club, a qui va superar per 41 a 17 a Can Jufresa. La primera meitat va ser molt intensa, però en tot moment els carboners van dur la iniciativa en el joc, arribant-se al descans amb 22 a 5 en el marcador. El domini territorial dels groc negres va continuar a la segona meitat amb un marcador que es va moure constantment pels eh, constants assajos d'un i altre equip. La victòria carbonera, però en cap moment va córrer perill. Amb aquest triomf, els carboners són cinquens amb 27 punts, un menys que els usonencs. Dissabte visiten el Coe el Castell de Fels B. I ara, voleibol, quarta derrota del Club Voleibol Terrassa a la fase d'ascens de la segona catalana masculina. Dissabte va caure per 0-7 a 3 contra el Club Voleibol Vilafranca, un rival directe. L'equip agrenc va competir cadascun dels sets, però els va acabar perdent per un doble 17 a 25 i 16 a 25 contra el tercer classificat, que va mostrar el seu potencial i va ser superior. Amb aquesta derrota, el Club Voleibol Terrassa surt de les places d'ascens perquè només els quatre primers pugen de categoria. Ara mateix, els agrencs són cinquens, amb cinc victòries i quatre derrotes, quan s'arriba a l'equador de la competició, però empatats a punts amb el quart, el volei 6 Manresa B. Dissabte, però, el club voleibol Terrassa podria entrar de nou en places de si guanya el joventut, les Corts, al pavelló del Plat del Bonaire. Queda poc, ja és a punt de començar la 36a edició del Festival de Jazz de Terrassa. Avui comença i ho fa amb la cantant Laura Simó, que donarà el tret de sortida a unes 80 propostes, amb els concerts a l'aire lliure com a reclams més populars i familiars. El Picnic jazz serà el 26 de març i el jazz terrasman serà per a Pau Casaris. There's a cross on a hill Right Aquest dimecres comença una nova edició del Festival de Jazz, la 36ena, que s'allargarà més de dues setmanes, fins al 2 d'abril. El concert inaugural el protagonitzarà la veterana cantant Laura Simó, que vindrà a la nova jazzcava a presentar el seu darrer treball, Afterglow, en el que passa pel filtre del jazz cançons de James Taylor, Tony Banks i Cindy Lauper, entre d'altres. De l'àmplia programació amb una vuitantena de propostes, destaquen noms com el saxo tenor Joe Lovano, l'icònic trompetista i compositor Tom Harrell, el pianista Benny Green i el popular Popa Xavi. De l'escena europea es preveuen memorables les actuacions del multiinstrumentista Michel Portal, la llegenda de la bateria Daniel Omaïr i el baixista Bruno Chevillon i l'egipci Swing Summit. En els tributs, els noms són Antonio Serrano i Luigi Grasso. Els concerts a l'aire lliure tornaran a plegar el públic més familiar amb el plat fort del Pícnic Jazz, on hi participaran la locomotora negra, els bufadors Joe Magnarelli i Perico Sambit i la cluenda amb els Mambo Jambo. Com és tradició, el festival tancarà edició amb el Premi Jazz Terrasman, que aquest 2017 és per Pau Casares, en reconeixement a la trajectòria d'aquesta figura capdalt del jazz català. I més música, en aquest cas reconeixement per la música que fan. El president de la Generalitat, Carles Puigdemont, ha ofert una recepció als guanyadors dels Premis Enderroc, entre els quals ja recordem-ho els terrassencs Doctor Prats. Coincidint amb la rebuda, la banda ha anunciat una nova gira que arrencarà a la sala de Street Music. El grup terrassenc Doctor Prats ha assistit a la recepció oficial que el president Carles Puigdemont ha ofert al Palau de la Generalitat als guanyadors dels Premis Enderroc de Música Catalana. En aquesta edició, celebrada dijous passat a Girona, els terrassencs van ser guardonats per la cançó Ara en la categoria de millor cançó de pop-rock per votació popular. Justament aquest dimarts, Doctor Prats ha anunciat una nova gira espectacle, Festival 2017, que arrencarà a Terrassa coincidint amb el segon aniversari del primer concert a la Sala Factoria de la Rasa. Serà el 12 de maig a la mateixa sala ara convertida en The Street Music. Però els plans del grup Terrasenc de no acaben aquí. Uh, aquesta temporada se'ns presenta molt bèstia, anirem fora també a tocar, que això ens fa moltíssima il·lusió poder sortir a l'estranger. Eh, tenim una sèrie de, de festivals que ens fa moltíssima il·lusió, d'aquells que somies de, de petit no? i que ara t'hi veus, i, i, i tocar amb una sèrie de, de gent i de grups que també dius ostres, no, no, no me'n sé venir que estigui tocant amb, aquesta, amb aquest grup, amb aquest personatge. Per tant, realment la història continua, continua amb moltíssima més força. Al seu Parlament, Carles Puigdemont ha defensat la cultura i la música com a elements de construcció d'un país. El president s'ha mostrat convençut que una Catalunya independent podria destinar més inversió pública a la música. Aquest és un país que, quan fuig del provincianisme i de l'autocomplença, és un país que es reconeix amb capacitat de fer aportacions rellevants a la civilització, en primera persona. I en allò que té a veure amb la cançó, la música, les arts musicals, aquest és un país que pot parlar de tu a tu a qualsevol dels altres referents que hi ha en el món amb les diferents disciplines. A banda dels terrassencs Doctor Prats, els Enderroc 2017 van premiar Roba Estesa, Manel, Love of Lesbian, Els Catarres i Oques Grasses, entre d'altres. També el compositor Francesc Borrull com a Enderroc d'Honor i Maria del Mar Bonet per la seva trajectòria. Ha marcat en la Setmana del Consum el Teatre Principal de Terrassa ha acollit aquest matí un espectacle de titelles. La Botigueta. És una obra de la companyia Tanaka Teatre adreçada a alumnes de tercer i quart de primària de diverses escoles de la ciutat. Amb aquest tipus d'activitats el que es vol és educar els més joves en el consum responsable. Us deixem amb les imatges d'aquestes titelles. Gràcies per acompanyar-nos. Tornem demà aquí a l'informatiu al dia. Bona tarda.